Sobre la partida de retribució... Abans de res, l'alcaldessa va explicar que a partir d'ara les intervencions al públic només es podran fer al final del ple, sempre quan tinguin relació amb el que s'ha debatut. Els grups municipals tindran 3 minuts per fer les seves intervencions i 3 minuts més per a cada regidor. Un dels punts del ple va ser la modificació de l'ordenança fiscal que regula la taxa de recollida, tractament i eliminació d'escombraries. L'ordenança marcava que els ciutadans que anaven 6 vegades a la deixalleria tenien una bonificació d'aquesta taxa, però quan s'havia de descomptar per l'any següent, el text deia devolució i, per tant, els ciutadans havien de dirigir-se un per un a l'administració per rebre la devolució. Amb la modificació es simplifica el procés i es descomptarà directament. L'altre punt de l'ordre del dia feia referència al recurs interposat per l'empresa Aigües Potables i Millores de Cardedeu contra les tarifes del Servei Municipal d'Abastament d'Aigua Potable que es van aprovar el novembre passat. L'empresa demanava diverses actuacions que els serveis jurídics de l'Ajuntament han determinat com a nuls. Finalment, Convergència i Unió va presentar una moció per demanar el batxillerat a l'Institut Pla Marcell, a la qual s'hi van sumar tots els grups municipals, menys el Partit Popular. En cap cas és sobrer dotar de noves línies de batxillerat i de més oferta educativa a les nostres escoles. I pel que fa als costos d'aquesta ampliació, s'ha de veure com una inversió de rendibilitat immediata que permetrà atreure més estudiants de secundària cap a batxillerat i, posteriorment, cap a la universitat. Si volem pujar el nivell educatiu dels nostres estudiants, els hem de posar facilitats i no traves. La CUP i el PP creuen que s'hauria d'haver comptat amb l'oposició a l'hora de debatre internament aquest punt i veuen, segons els seus regidors, populisme i parafernàlia. Iniciativa va recordar que Cardedeu és un dels pocs municipis importants de la comarca que no té un centre on s'imparteixen cicles formatius públics. El Partit dels Socialistes va criticar les formes de presentació de la moció, però sí que va recolzar el contingut i va recordar que amb la nova llei d'educació les seccions d'educació secundària desapareixen i, per tant, ja no s'ha de dir CES Pla Marcell, sinó directament institut. Procedim a la votació de l'acte, sisplau. Vots a favor de l'acte? 15 vots a favor, abstencions, cap abstenció, vots en contra, un vot en contra. Per tant, queda aprovada. Bé,